Bon dia, bona tarda o bona nit. Som els germans Claqueta. En Clip Claqueta, per servir-vos. I jo, la Leia Claqueta, i som els directors del meu primer festival. Un festival de cinema per a nens i nenes que aquest any celebrem la seva 13a edició. I auto! Per primeríssima vegada també ho fem en línia, perquè tots vosaltres, nens, nenes, pares, mares, tiets, tietes, avis, àvies, pugueu veure cinema de qualitat des de casa. Exacte. En aquest festival vosaltres sou els autèntics protagonistes. I sabeu què? Teniu una missió. Arribar a Mart. No, home, no. Salvar el planeta Terra del canvi climàtic. Home, això és un objectiu diari. Però no em referia a això. No. Ja ho tinc. Descobrir la vacuna definitiva pel maleït coronavirus. Tant de bo. Però no. Necessitem la vostra mirada. La vostra missió és fer de jurat del festival i ajudar-nos a decidir quines són les millors pel·lícules. Per tant, a banda de passar-ho molt bé, haureu de votar. Ai, quins nervis! No sé si ho sabré fer jo, això. Sí, home, sí, ja veuràs que no és tan complicat. Mireu, des de la nostra web, primerfestivaldecine.com, a l'apartat de votacions queda molt ben explicat. Ja ho veig. Ho puc fer amb estrelles en el cas de llargmetratges o migmetratges. O amb cares si es tracta de puntuar els curs d'una mateixa secció. Exacte. I al web del festival podeu seguir com van les votacions. Ai, quina emoció! I entre tots els que participeu sortejarem un munt de premis. Doble emoció! Esperem els vostres vots, les vostres puntuacions i veure-us pel festival. Els germans Claqueta ens trobareu per aquí, per allà. Us estarem vigilant. A reveure i molt bon festival. A reveure i gràcies per seguir-nos.